En aquest relleu s'hi pot identificar una arquitectura que reprodueix un celler, amb els elements propis d'aquest, botes, portadores i també una referència a la vinya. L'any 1990, un grup de joves de Verdú pren la iniciativa d'organitzar la primera festa de la verema i el vi. Durant anys, l'Associació Juvenil Bacus de Verdú va ser l'organitzadora de la festa, amb un gran ventall d'activitats al voltant del vi i la verema. Durant la festa de la verema i el vi, es guarnien i s'engalanaven els carrers amb motius relacionats amb el vi. És una festa en honor als pagesos i a la gent que treballa a la terra. Actualment, la festa de la verema i el vi de Verdú se celebra al mes de setembre.